Voleu que vos conte la història del Regne de València? Sí, sí! No puc! M'ha pegat un colp al cap i ara no recorde quina és la història del Regne de València. No està tot perdut perquè se m'acaba d'ocórrer alguna cosa. El meu amic i vassall Ximo m'ha dit: ara te faré jo uns dibuixets. I entre els dibuixets, el que tu pugues recordar, si els xiquets i les xiquetes te volen ajudar, entre tots podem reconstruir quina és la història del Regne de València. Voleu ajudar-me, per favor? Sí? Voleu ajudar-me? Però un moment, qui és bo en els jeroglífics? Que diga jo. Molt bé, Oriol, molt bé. Xaques! Xaques! Una flauta, veritat? Una dolçaina! És superdifícil, no? Tu ja ho saps? Contesta, contesta... Contesta tu per eixample, Aina. Un xic i una xica són iguals. Hem arribat a la part dramàtica! Podries repetir-me què són els furs? Les lleis i llibertats de l'antic Regne de València. Oriol, tu pare no sap ni idea. No sabe. El conjunt de lleis que van regir el Regne de València. Me quede bocabadat. El valencià i el castellà, les dos són oficials? Sí. Pues això que les dos són oficials. Teniu que animar-me a mi, que som més guapo, ¿vale? No, soc millor! No, això no! No, això no ho feu! A mi! A mi! I gaia! Un fort aplaudiment! Ai, Jaume primer! Molt bé. Doncs com veieu, això ha sigut la història del Regne de València, passant per l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Moltes gràcies perquè heu sigut un públic molt entusiasta i molt col·laborador. Moltes gràcies a tots i a totes.